No, molt il·lusionat i agraït per la confiança del club, per apostar per un nano jove de la casa, per tant, molt il·lusionat i amb moltes ganes. Bueno, em truca el Josep Maria i em pregunta una sèrie de coses, estem parlant i per telèfon, un dilluns per telèfon. No, els objectius jo crec que no els marca l'entrenador, els marca l'entitat. I l'entitat, l'Europa, quan està tercera, ha d'aspirar al màxim, i el màxim és l'ascens. Per tant, l'objectiu ha de ser aquest i hem d'anar per ell amb determinació. La gent t'etiqueta, no?, a les teves últimes temporades, i nosaltres, jo com a entrenador, sempre intento adaptar-me al context i als jugadors que un té. I creiem que la millor manera de treure rendiment al juvenil era fer un joc bastant més directe del que volem proposar, ser molt més pràctics del que voldrem ser. Aquí, al primer equip, som dels millors equips de la categoria, per tant, haurem de ser dominants, haurem de ser protagonistes en pilota i voldrem ser molt, molt, molt ofensius. S'ha de veure, estem en fase de negociacions, però la idea és que sí, jo conec molt bé els jugadors de la base, tant del juvenil com del filial, per tant apostarem per ells. A vegades ens centrem en buscar talent jove de fora i a vegades no valorem prou el que tenim a casa. Sí, totalment, totalment. He vist molts partits del primer equip des de la grada i saps la pressió que hi ha i com es respira aquí. Per tant, crec que sí que és un punt a favor, i no només el dia de partit, sinó el dia a dia, no? Saber com treballa la gent aquí, com és el personal d'aquí, crec que ens ajuda. Això ho marcarà molt el dia a dia. Nosaltres treballarem amb la màxima il·lusió. Crec que tenim un projecte molt engrescador, on els jugadors es poden tornar a il·lusionar i a gaudir del joc, que al final és la base de tot, no deixa de ser un joc, i intentarem que la gent s'engresqui amb el nostre joc i els jugadors també.